Alfonso Rovira Marín. Jo vaig néixer el 23 de febrer de 1931. Mon pare era de la Marina, de proper de Dénia, que es diu la Rectoria, i anava de mestre a una aldea de Caravaca de la Cruz. I així vinguérem el 31 d'octubre de 1934. Jo tenia 3 anys. Sempre dic que soy un niño producto de la guerra. Un mestre d'escola, que era mon pare, en lo que se cobraba entonces, que no se podía ni vinchar, para tener más hambre que un maestro de escuela, mon pare no podrà donar estudis a ningú perquè acabava una guerra i havia que vinchar. Als 10 anys ja soc escolaret de Santa Catalina i guanyava una peseta de les propines dels batejos i tot per a poder ajudar a casa. Avui en dia, encara, estem parlant dels anys 40, de 1941 al 46, encara podria jo ajudar la missa en llatí si el retorn se la celebrara. Estudis no poden ser perquè havia que vinchar. Als 14 anys jo ja treballo en una fàbrica de mobles i me'ls alçàvem a les 4 del matí perquè tallaven la llum a les 11. Jo començo en un mitjà de comunicació que era la Telefònica. Era repartidor de telefonemes. Uns pocs anys després, jo tenia 15 anys, als 20 anys, hi havia un cartero en el Cira que se'n va anar a la Miri, a Maó, i va substituir jo de cartero, correus. En abril de 1953 me toca anar a la Miri, a l'exèrcit, i me destinen a un batalló de transmissions del 5è Cuerpo d'Exèrcit en Saragossa. Allí fas el curs de radiotelegrafista, que ara, en aquests moments, jo podia transmitir morse a més de 30 paraules per minut, en aquest moment. Bé, acaba la Miri i el dia de Sant Bernat de 1955 començo jo ja havia treballat en un taller de ràdio, de reparar ràdios, i era tècnic de la ràdio. I entre en Ràdio Alzira, EJ54 de la cadena SER, d'operador tècnic. A partir de ahí, pues me desarrollé en la técnica y voy a contaros una anécdota que es el 23 de juliol, que era el dia de Sant Bernat de 1962, jo tanqué la emissora perquè entonces tancava a les 12 de la nit i la deixé, i el dia següent obria jo la emissora també. I al posar-la en marxa, perquè la emissora estava en el piso de la plaça Major d'avui, i me la trobe averiar. I procedent a reparar l'averia, m'il·lumina en un flexo que estava derivat, vol dir que toca un fil el flexo, i lleva el caputxó de la làmpara 813, que era la làmpara excitadora del pas final, toque el xassis, el flexo, i me queda passar la corrent que ja m'agradava. Això era 24 de juliol de 1962. A partir de ahí, estant en la emissora, ja passe al grup d'emissions i soc encarregat de continuïtat, realitzador i després jefe d'emissions. Perquè el dia del 50 aniversari de Ràdio Alzira, que havia passat la Pantanà, que ara parlarem de la Pantanà, me nomenen director de l'emissora fins al final del dia 30 de novembre de 1990, quan tanquen l'emissora se l'emporten ja a València. En aquest transcurs d'estar en la ràdio, podíem parlar de moltes coses.
jo sóc el que dona la primícia informativa d'un 13 de maig de 1981, que va ser el secuestro de Luis Sunyer. Jo doné la primícia informativa a tot el món a les 12 de la nit en hora 25, que curiosament estava parado José María García y tienen que tallarlo para entrar yo en la ràdio. I esos 90 dies de vacacions obligades que li dona ETA a don Luis Sunyer, vaig fer jo tota la informació en la SER, tota la informació en 90 dies, cada dia de la informació fins que va alliberar el 14 d'abril de 1981, claro, 81, que casualment era el dia de la República, perquè diuen que don Luis Sunyer era republicà, però en fi, no té res que veure una cosa amb l'altra. Després, una altra cosa molt important va ser la Pantanà, que ens agarrà el dia 20 d'octubre del 82. Ens agarrà, havia plogut més de 200 litres per metre quadrat en la ribera, pujar al riu, cremar l'estació d'elèctrica de tal. I n'hi ha una anècdota molt bonica, i és que jo estava en l'emissora, que ens havien de la llum a les 6 menys 10, estan parlant el corresponsal de Carcaixent, Andrés Valls, ens tallaren la llum perquè la central se crema de la carretera d'Alberic. Jo tenia una ràdio i com era el tècnic de l'emissora, me vaig desviar la bobina mòbil i vaig sintonitzar l'emissora del cos de la Guàrdia Civil. Yo soy testigo auditivo del teniente de la Guàrdia Civil de Carlet, que després va morir en un incendi l'any següent, que estava en el Land Rover a peu d'obra en el pantano de Tous. I vaig com passava al cos, dient, el teniente era Manuel Martín, i va passar al cos i va dir, en estos momentos revienta la presa. A partir de ahí, quan no tenien llum, abans que pujara més el riu, agarré la unitat mòbil de la ràdio i vam portar tota la família al centre emissor que està en l'Alquerieta. I allí passàrem un mes, a pesar que la meva família se la portava a Xàtiva, perquè la meva dona és de Xàtiva, i tots els xiquets, y nos quedaremos allí. Entonces, Radio Valencia fletó un helicóptero y nos prestó un grupo electrógeno y consiguieron marchar la emisora. Mientras tanto, en el estudio, per si acaso podíem comunicar en Radio Valencia, se quedava Bernat Clari. Bernat Clari era el redactor d'informatius, que avui és el delegat del Levante en la Ribera. I se quedà, i era dimecres, el divendres isqué a Nado d'allà i vingué a incorporar-se al centre emissor on estàvem emitint, on fent els programes. I hi ha coses molt boniques, per exemple, s'havien perdut dos xiquets i vingué la família a l'emissora a que estava la policia, que eren de Saragossa i de Pau i tot el jaleo, i donar-li la notícia que els xiquets... I un músic de la banda d'Alzira, que era d'Albalat, Gustavo li diuen, se'ls havien portat i portaven els xiquets, una alegria tremenda. I n'hi ha una altra anècdota molt bonica que per la nit, mentre no emitíem, jo en l'unitat mòbil de la ràdio, que portava la gasolina ja en reserva, me n'anava a les Pujades de Bru, que és la carretera que va a Tavernes, i allí esperava els camions que portaven... Això no m'ho havia... Això me vaig fer jo... Ningú m'anava res. Vaig ser jo el voluntari. Ningú sabia res que jo feia això. Me n'anava, esperava els camions d'aliments i per el camí de la Casella es portava
al grupo Pintor Andreu de escola que estava en la muntanyeta. Al dia següent me'n vaig a la muntanyeta del Salvador i estava aixina de cotxes de la Guàrdia Civil, la policia, tots esperant un camió de gasolina i gasolina per tal. I aplega jo allí en el mòbil i hi havia un teniente de la Guàrdia Civil i li diu al xòfer: el primero que tiene que poner es aquí. I me donen un poal de gasolina, ara con la clave jo dins del depòsit. Me'n vaig al bar, que està enfront, i donem una botella de plàstic i talla per la meitat. I vaig fer d'embut i el poal. Anècdotes que passen. Després hi ha una altra cosa molt bonica, i és el dia 8 de novembre d'aquest any, del 82, vingué el papa al Sirà. Hi ha una cosa que la gent no la comprèn. El papa està menjant-se una paella en els seminaristes de Montcà i ara me voy al Sirà. No. Dies abans s'havia posat en qüestió a veure si aterrissava l'helicòpter en Carcaixent o en la Camarda i s'acordà en el primer puesto que era la muntanyeta del Salvador. Ese dia jo tenia 3 locutors i no hi havia línies telefòniques i res, tot era la unitat mòbil. La unitat mòbil enllaçava en el centre emissor de l'Alquerieta, d'ahir a Ràdio València i d'ahir per tota la cadena SER. Jo tenia 3 locutors, Miguel Ángel Picornell, de Ràdio Gandia, estava José Manuel González, de Ràdio València, i Bernat Clari, de tal. Aplega a les 5:23, baixa un helicòpter, perquè hi havia 2 de la Força Aèria Espanyola, i ja està el papa ahí, ja està el papa ahí. I era l'escolta. Puja un helicòpter, baixa l'altre, eren les 5:23, puja el papa, entra en el santuari i parla, ho donem tot per la ràdio, en tota la cadena SER, una meravella, una meravella. Estos 3 locutors van canviar-se de micròfono i a les 5:40 el papa se'n va ja a València i a Madrid. He fet d'informatius, he fet de tècnic, he fet de redactor, 40 anys, 40 anys de ràdio, són molts anys, Me tiraron de la 1 para un programa que es diu 80.000 otra vez y me enviaron el bitllet de l'AVE y le digo yo a la chica, no, era divendres, no me devuelvas por la tarde que mañana toma posesión el obispo en Madrid, que era Carlos Osoro, y yo tengo mucha... y vaig estar en de tornar el dia següent sí, Madrid, de Madrid. Tenim 5 fills, 4 xiques, el segon és el xic, tots són professors. L'última, Gràcia, va fer periodisme en el CEU, però quan donava poc va fer oposicions i fa molts anys que està en el Jaume. L'altra està en el Parra. Tinc una filla que viu en Deni ara, però ha vingut 17 anys en Eivissa, és d'anglès, l'altra també d'història, en fi. I el meu fill va fer magisteri, pedagogia i educació especial. I està en el Carmen Picó, que és de subnormals. I quan vostè eren xicotets ells... Criar 5 fills... No, la meva dona ajuda molt, perquè jo sempre estava fora. Perquè jo me n'anava de tècnic en el locutor deportiu a transmitir partits de futbol per tota Espanya. Perquè, a més, he corregut molt. He estat en Argentina un mes, he estat en República Dominicana, i tota Europa me la conec, he estat en Budapest, en Dinamarca,
perquè després de jubilar-me encara vaig continuar, a part de la premsa, perquè a l'acabar la seqüència de la ràdio, que tots ens enviaren a casa, m'enganxaren a Levante i vaig estar 28 anys escrivint una crònica setmanal de totes les classes de temes i he deixat escrites 1.146 cròniques. Vingué la pandèmia i ho vaig deixar, perquè llevaren totes les publicacions comarcals i al recuperar-se un any després vaig dir, bueno, doncs vaig dir, però encara escric en Setmana Santa, escric en les falles, encara. Mira, ahir vam fer una presentació d'un llibre al Chachira Xúquer, doncs ja està la crònica en Madrid en les cronistes oficials, perquè també soc cronista oficial del Cira, que no n'hi ha més que dos, com jo. Jo soc cronista oficial del Cira de matèria gràfica, perquè la veritat és que he fet el meu arxiu fotogràfic, que el secret és estar en el puesto, no el té ningú més que jo. Jo he fet un seguiment de la desaparició del pont de Sant Bernat, pas a pas, una passada. Que l'animalada més gran que ha fet l'administració no és llevar un pont. Per a mi, lo més raro que va fer és tapar un riu. Un riu per un poble, que parlarien de mils de ciutats que passen el riu per poble, tapar un riu, però havia solanets. Jo portava en l'any... Estant en la ràdio, havia un locutor, que després va ser director, Ismael Mascarell, que li donaren, se va obrir al Cira la primera delegació de Levante. Estem parlant de l'any 66 o per ahí. Entonces yo formé part del equipo y portaba el teletipo y el laboratorio de fotografía. Jo havia pertenegut ja al fotoclub del Cira i ja tenia experiència. Bueno, y equipo de fotografia, pues càmeres ara digitals i teleobjectius i tot el jaleo. El més important que practique ara és l'esmorzaret. I això és sagrat. I després, pues estic en tots els puestos, ahir, quan hi ha una presentació de llibres, o sigui que... I estàvem parlant abans després de jubilar-me, hi ha un festival a nivell europeu que es diu Europeade. Europeade és un conjunt de gent en el seu tratge regional de tota Europa. Jo anava enviat de premsa del Levante, després fer la crònica i tal. Així és que he estat en Copenhague, he estat en la illa de Sardenya, en Amberes, en la banda de música he estat 3 voltes en Kerkrade, estant en la ràdio, i el capital de la música mundial, que és Kerkrade, en Budapest, és a dir, que he corregut molt. Tinc 2 ordenadors, i ahí tinc tot l'arxiu, i me moc molt per internet, molt. I tot l'arxiu ahí. Hi ha un apartat en l'ordenador gran, el Mac, perquè l'altre és més antic, que hi se veig la pel·lícula de l'Oeste totes les vesprades, i me moc molt. Entonces, en l'arxiu de fotos, només entrar, menys els de negatius que n'hi ha de blanc i negre i animalades. Abans, en l'arxiu hi serien unes 120.000 fotos, però de tot el Cira, de tot. Aquest arxiu és... 63,
abans de complir, però, claro, tancaren l'emissora i a casa. Però jo vaig arribar en seguida. Mira, me jubilaren el 26, el segon dia de Nadal. I el dia 12 de Xiner ja començava jo en la primera crònica de les 1146 cròniques que he deixat escrites, que era diumenge. I començava en una cosa que desaparegué, que va ser lamentable que desapareguera. Vaig començar la història del cine de teatre de Casablanca. No passa. El millor teatre d'estiu d'Europa. Bueno, però, mira, desapareixen les coses. La casa on estem rodant era d'una senyora que li diuen Pepita Montalbà, que ahí darrere estava la quadra i tenia dos vaques. Després vingué un exportador de taronja, de frutes, que era Ramon Flor, se casà en ella, i així en el cine s'ha conegut sempre per la casa de Ramon Flor, encara Pepita Montalbà. És una meravella l'haver recuperat un frontispici de Sant Bernat i les xerbaretes, Gràcia i Maria, que estava en el frontispici del molí de Montagut en la carretera que hi ha Carcaixent. Esta casa, visquent amb Ramon Flor, estem parlant de la Guerra Civil, quin dia era? Sí, un 13 de maig de 1936, jo tenia 5 anys, i estava ahí en la plaça Santa Catalina, hi ha un carrer que es diu Calle de la Ensenyanza, en cuya casa al final estava l'escola de mon pare. Jo tenia 5 anys i estic ara veient com se crema la iglesia de Santa Catalina. 13 de maig, recorde els 5 anys que havia un grup de dones davant de la iglesia plorant i un camió de bombers que en vez de tirar òlia tirava gasolina. Per la nit demanaren permís uns de la cofradia i entraren en la iglesia i en un banc s'emportaren la imatge de Sant Bernat, que és de bronze, que pesa 125 quilos, i per darrere de la iglesia la portaren així a casa d'aquest senyor. Ahí dalt, en el primer pis. Hi havia un vestidor que venien els milicianos a revisar la casa i obrien la porta i tancaven a Sant Bernat, que estava dins de l'habitàcul. Les germanetes les va recuperar don Bernardo Carreras, que era retor, i està en el carrer de Santa Teresa, número 22, que era on vivia este senyor, i anaren els milicianos, que eren les imatges de Santa Maria i Santa Gràcia, eren de bronze, i les portaren al carrer Doctor Cerrado, on estava la fàbrica de bombes per a fabricar bombes. I hi ha una anècdota molt bonica, un senyor que tenia un taller al carrer de Reyes Catòlicos, que li diuen Eduardo Domènech, que anava a treballar a la fàbrica de bombes i en un mall, un martell grandot, entonces, dins de les imatges estan les relíquies. I este senyor, en la coixinereta de l'almorzaret que li posava a sa mare, i ses relíquies, al caure de la imatge, les guardar i se recuperaren i existeixen perquè aquest senyor les va recuperar en aquest moment. Les fundiren per a bombes. A Sant Bernat, en el mes de setembre, en una furgoneta, carregaren en tolves
para replegar raïm i se anaren cara a Onda, on estava un amic que treballava per Ramon Flor, que li diuen José María Lepico, i en sa casa guardaren les relíquies. Hasta el 29 de maig de 1939, que jo tinc la certificació de l'alcalde de Onda, que envia la imatge de Sant Bernat al Cira, que se troba en Onda. Estigué posaren allí un dossel en la reixa que n'hi ha ahí darrere, la reixa d'aquest despatx, darrere de la reixa estava Sant Bernat. Hasta que la iglesia, que estava cremada, l'arreglaren i tal, entonces tornar Sant Bernat a Santa Catalina. En la premsa ja ho sabien, però hasta el dia següent no eixia en la premsa. Jo em vaig adelantar a les 12 de la nit, en hora 25, perquè jo estava en casa d'un amic, en casa de González, el fotògrafo, i vaig poder passar la policia fent la sirena i tal i qual. I entonces me vaig enterar de lo que havia passat. Entonces me'n vaig anar a la ràdio i jo estava soles. No podia manejar-me micrófonos o obrir el micrófono per telèfon. I va ocurrir que jo cridava a Radio Madrid y me pasaban, llama no sé cuántos, lo has comprobado con gobierno civil, pero si he visto casi el secuestro. Després ho tinc tot gravat, tot l'explicació de tot el secuestro, tinc gravat per Pepe Palacios. Tindré uns 500 gravacions de cassets de tot, del Cira. La gravació més antiga que tinc va ser un 17 o 18 de setembre del 48, quan la Verge de Lluc li nomenaren alcaldessa superior perpetua del Cira. Jo estava en aquesta gravació, que ho deien gravar en hilo magnetofònic, no havia ni cinta, era un fil. Jo estava ahí. I tinc la gravació més antiga, és aquesta, de Verge de Lluc. En l'any 75 me posen el micròfon d'or de Radio Alcira. Després tinc, en l'any 75 també, la insígnia d'or de Xàtiva, imposat per l'alcalde de Xàtiva, perquè jo havia estat fent la informació de la fira. Després, la cofradia de la Verge de Lluc es va cremar al santuari, vaig posar-hi en la ràdio un programa per recaudar diners per pintar en el santuari i arreplegarem, no me recordo si eren 200.000 o 400.000 pessetes i me concediren la medalla d'or de la Verge de Lluc. Un any després, el president de Sant Bernat me concedís la insígnia d'or, la medalla d'or de Sant Bernat. Tinc la insígnia d'or de la Junta Local Farera d'Alcira i de Xàtiva. A Alcira l'any 2000. I després he publicat llibres, com ara la història del Pont de Sant Bernat, el 300 aniversari de Sant Bernat, 7 volúmens que me feien de les cròniques, que podien ser 14, de cròniques d'un pueblo, que posa el llibre de les cròniques, la rehabilitació del Pont de Ferro, Alcira, memòria gràfica del siglo XX, Voces de la Pasión, compartit amb Bernardo Montagut, uns altres 2 llibres de Sant Bernat, que ens fem la falla del pintor Andreu, i l'últim, l'any 19, que és Personajes que han dejado huella en Alcira.
i escric de 94 personatges. I ara pues, me demanen cròniques i pues, les escric. El dia 8 de març de 1982, que no té res que veure la Pantanà, era San Juan de Dios, que és el patró dels bombers. Per què és patró dels bombers San Juan de Dios? Era un portuguès que se va a les guerres al Tercio de Flandes i tornà i se'n va viure a Granada. Granada venia llibres i després se col·loca en un hospital que està en... Se crema l'hospital i salva a tots els malalts. D'ahir ve la patró dels bombers. Però on vaig a parar jo? Ese dia de l'any 82, el parque de bomberos, el jefe, Bernardo Mascarell, me nomena bomber honorífic del parque de Alzira. Tinc el meu uniforme, el meu casco i isc en els bombers a cremar falles el dia de Sant Josep. La Pantanà. La Pantanà, he passat molt bé, gent molt solidària, vingué molta gent de fora, recorde que vingué a portar uns diners que repegaren un company del director de Ràdio Jaén, la solidaritat va ser tremenda. He ensenyat a ballar la trompa, així jugàvem en la plaça, les trompes, les boletes, el guà, el plantao, era una altra història. Així, en la vila, els xiquets es van passar molt bé. Molt bé, molt bé, molt bé. Les meves cròniques estan així en Facebook totes. I m'ho diuen, t'he llegit que és que són 1.146 cròniques, de totes classes. Hi ha de tot. De tot. Història de cases, de la Pantanà, la ràdio així molt, la ràdio Alzira, tinc moltes cròniques de l'emissora. Quan el rei Jaume entra a Alzira, estava a la mesquita, enfront del quartel de la Guàrdia Civil, hi havia un campanar que va fer convertir en iglesia cristiana el rei Jaume, que sempre es dedicava a Santa Maria. Entonces, és Santa Maria. Allà pels anys 50 i pico, l'alcalde Bernardo Andrés mana que tiren el campanar. El que havia sigut una mesquita li ho encarrega a un àrabe marroquí, Benjama Ben Al-Deslam, per 70 pessetes al dia i tira el campanar. O sigui, un moro tira la mesquita. Això està documentat també. Ara volen edificar una altra volta el campanar de Santa Maria. Era la iglesia més antiga d'Alzira. Està a l'entrada del riu, està el quartel de la Guàrdia Civil, doncs allà estava el campanar. Jo sé el puesto on estava ubicat, perquè jo he pujat a aquest campanar. Quan era xicotet. És un de Sant Bernat i les Germanetes, que estava en el molí de Montagut, que està en la carretera creixent, al costat d'on està el riu, i regalar a la família Montagut, i està en aquesta casa que adorna este pati de categoria. Jo tinc una ràdio, de la ràdio de l'Amprès, invicta, Esta donació mos la donaren marxant encara a la ràdio. Nosaltres no l'hem ficat en marxa. Jo tinc una ràdio de Philips de l'any 33, que va encara en les làmpades. Sí. És de capelleta. Allí tinc en casa. I làmpades de ràdio i micròfons, tinc de tot. I un magnetòfon Revox, un Revox. Tinc, i cintes, un animalà. Mira, teléfono de Maribela. Un teléfono. Espanya. Qué maravilla, tú.
¿A que sí? Sabia jo que li agradaria. Sí, molt bonico. Bueno, en permís del museu vaig a fer una foto en ella. Sí, qué maravilla, tú. Un segon. ¿Aló? Bueno, ja només queda que li contestem. ¿Aló? ¿Cómo ça va? Très bien. Bonjour. Guten Morgen, wie geht's? Alles gut, sehr gut, danke. Vielen Dank, auf Wiedersehen. La francès, alemà, anglès i... Jawohl, jawohl, jawohl.